Aquest dilluns, dia 11 de març, s'ha realitzat una roda de premsa a la masia de Can Borrell d'Arenys de Munt per explicar l'acte d'inauguració de la capital de la Sardana, que es farà el dissabte 16 de març. Aquest acte està presidit per Víctor Cellers, coordinador de la capital de la Sardana, Josep Roca, president del comitè organitzador, i Jordi Pessarrodona, director de Gog i Magog i de l'espectacle inaugural. Jordi Pessarrodona ha comentat que els protagonistes d'aquest acte seran la cultura popular i que el fil conductor seran els capgrossos. També es podrà veure la sardana aèria realitzada per una colla de sardanes de Barcelona. Aquesta sardana volada va ser realitzada a Budapest per primera vegada a la Plec Internacional que organitza Adifolk i ara a Arenys de Munt serà la primera vegada que representi Catalunya. Pessarrodona també afirma que en aquest acte hi haurà la participació de diferents entitats del poble que es bolquen de manera voluntària per tal que tot surti bé. En el món aquest en crisi que malauradament ens toca viure, aconseguir una xarxa d'entitats que siguin capaços de, amb les hores de lleure, posar-se a assajar i posar-se a treballar en un context diferent de lo que hauria de ser el seu treball tradicional. Per exemple, els geganters estan acostumats a fer les seves trobades de gegants, però en canvi fer de protagonistes d'una representació teatral no hi estan acostumats. Aquesta gent durant tota aquesta setmana treballen en les seves hores de lleure, quan podrien anar a descansar tranquil·lament es posen realment a treballar i entregar-se al 100% per un espectacle, com la gent que manipula els capgrossos, com la mateixa gent de la ràdio que va gravar les falques per les veus d'aquests capgrossos que sentirem a plaça. Només crear aquesta xarxa d'entitats, de coneixença entre tots, que ja es coneixen, però que potser no s'havia treballat en un gran espectacle conjunt tots alhora, jo crec que aquest ja és un valor. Josep Roca preveu que la gent estarà anímicament satisfeta després d'un any, ja que hi haurà activitats destinades a tothom. Això fa que la gent del poble tingui un paper important i que sigui necessària la seva presència i participació per portar a terme tots els actes programats. Poder, doncs, d'aquí un any sí que n'hi haurà que voldran que s'acabi, n'hi haurà que voldran que vagi seguint, i que aquesta és l'idea que tenim. Vull dir, no tot un programa així, però com deia fa un moment, doncs, si hem aconseguit aquest any fer la plec amb Arenys de Mar, doncs l'any que ve es pot continuar la plec dels Arenys, estem intentant recuperar la plec de Lourdes, les ballades d'estiu ja les anàvem fent, només és fer-les una mica més lluïdes si cap, i bé, vull dir, és donar peu a que la gent i el poble disfrutin i s'integrin i bé, i vinguin. Víctor Cellers ha comentat que li posaria un 10 al programa i que seria difícil fer-lo en un altre lloc. I per últim, també s'ha pogut veure tot el merchandising que fa referència a la capital de la Sardana 2013 d'Arenys de Munt.